Bona tarda. Permeteu una que us llegeixi perquè no estic acostumada a parlar en públic i segur que ho faig millor si llegeixo. Doncs jo us parlaré de la campanya contra el quart cinturó. He intentat resumir en menys de 5 minuts, en 2 minuts, el camí que hem fet 279 entitats i milers de persones que s'han mobilitzat al llarg de 20 anys ja. La campanya contra el quart cinturó aplega això, més de 270 entitats del Vallès Occidental, del Vallès Oriental, del Baix Llobregat i del Penedès, amb l'objectiu de treballar per evitar la construcció d'aquesta autovia. El primer acte públic es va fer el juny del 92. Són unes jornades de debat al llarg de 4 dies a Sabadell, organitzades per l'ADENC, una organització ecologista de Sabadell, la Comissió d'Ecologia de la Federació d'Associacions de Veïns, la Unió Excursionista de Sabadell, la Unió de Pagesos, amb el títol de El quart cinturó i el medi ambient. En aquesta jornada s'analitzà l'impacte que tindria el quart cinturó des de diverses òptiques i van servir per concloure que es tractava d'una obra innecessària i que ocasionaria unes alteracions al territori tan greus que la feien inacceptable. Des de llavors s'han organitzat una trentena llarga d'actes i manifestacions, entre els quals vull destacar la manifestació tracturada del 94 a Granollers amb la participació d'unes 3.000 persones i el suport d'un centenar d'entitats. Va ser la manifestació més gran mai viscuda al Vallès Oriental i una mostra clara de la creixent oposició a aquell projecte. Val la pena recordar la història del projecte, que té els orígens a l'època franquista, amb el somni desarrollista del senyor Porcioles, l'alcalde de Barcelona d'època franquista. Era el somni de la consolidació de la Gran Barcelona, una metròpoli que desbordaria la serra de Collserola i ocuparia les comarques veïnes per mitjà de la construcció de vials concèntrics anomenats cinturons. Això va esdevenir el pla director territorial de l'àrea metropolitana de Barcelona del 1966. Ja en plena democràcia, l'any 85, el Parlament de Catalunya aprova la redacció del Pla de Carreteres, on el projecte del quart cinturó és concebut com una autopista entre Mataró i Vilafranca del Penedès, passant per Granollers, Caldes de Montbui, Sabadell, Terrassa i Martorell. L'any 94, la Generalitat presenta el projecte d'adaptació del Pla de Carreteres, on es manté el quart cinturó. I el 1995 el Parlament aprova el Pla Territorial General de Catalunya, en el qual les comarques del Vallès són sistemes per a la descongestió de Barcelona. I en la proposta de noves infraestructures de transport, el quart cinturó és una peça de la xarxa viària. Aquest pla, finalment, s'aprova únicament amb els vots favorables de Convergència i Unió. I el 1995 es va inaugurar l'autopista Mataró-Granollers, B40, que és un tram del quart cinturó. El 2010, el Ministeri de Fomento va iniciar les obres del tram Abrera-Terrassa. Avui hi ha un petit tram en funcionament, però la resta està paralitzada per falta de finançament. Però la campanya no es limita a oposar-se a un projecte, sinó que lluita contra un model de desenvolupament que és obsolet i insostenible. Des de la campanya s'han redactat propostes alternatives i aportacions molt ben argumentades que inclouen l'eliminació dels peatges de les autopistes actuals, la millora de l'abandonada xarxa de carreteres locals i comarcals, la posada en funcionament de la línia de tren Papiol-Mollet, això ja s'ha aconseguit, l'establiment d'un servei eficaç de transports públics i, en resum, una gestió integral de la mobilitat de la regió metropolitana de Barcelona. Aquestes alternatives s'han concretat en un seguit d'estudis i contrapropostes, al·legacions i contenciosos que encara avui estan sense resoldre. En resum, des de la campanya defensem la conservació dels espais agrícoles i naturals mantenint-ne la connectivitat, tot formant una xarxa. El Parc Agrícola del Vallès. Els sistemes urbans compactes i complexos, amb un ús racional del sòl i del transport privat.
una xarxa de mobilitat que prioritzi el transport públic i la reducció de gasos amb efecte hivernacle, la millora de la xarxa secundària de carreteres i el rigor en la planificació territorial. Perquè cada dia que passa hi ha més evidències. La crisi econòmica i sistèmica ja no s'acabarà. Estem en ple peak oil i s'han obert els debats de creixement. Per tant, el quart cinturó ja no té cap sentit. Moltes gràcies.